La platja d'Arenys de Mar. Aquí són tots els xiringuitos de la platja. Que bé s'està aquí al mar, Bueno, ara soparem. Aquí veus, venim aquí, anem a sopar. A veure què soparem. Hola. Aviam, Glòria, on t'agradaria anar? A Hawaii, a Bahamas, per aquí a prop també, que hi ha llocs molt bonics. Jo què sé, a molts llocs. Molts llocs. Bueno, mira, és sípia amb verduretes. Sípia amb verduretes. Està bona, Glòria, o què? Boníssima.